Home, des de luego és una cosa que si es perguera o algú s'ho ha trobat, porta gravat el nom de la corda curta. Això tindrà molt de valor. Segur que és algo d'or o això. Anem a buscar això. Potser que estigui en el cine, vols que anem a buscar ahir? Ah, El 318, fila 3 a 118. Estava ahí. això és el plano de gueria, no ho has vist? Pues això és una senyal, hi ha que anar a buscar-ho. Això pot ser una senyal. Això és una pista, anem a buscar-la. Anem. Què? Pues ella no sé qui és. És del poble? No ho sé. Pensa que és una de Gandia. Forastera? És de Gandia. Mare meua. ¿Tú sabes lo que busquem és així? Sí? Me cagué en Déu en mi. La creu. Jo me'n vaig a casa. Ja, tinc que continuar el mínim. Jo me'n vaig a casa. El desmoralitzes, tinc que continuar. Hòstia, quan no porten un duro, el mínim paga tu. Altra volta? Anem anant. És que no sé Anem anant. no sé on me l'ha deixat. Calla. La creu? La creu? Jo penso que sí. Vols que anem? Va, au, anem a veure, per l'últim puesto que vaig a buscar ja, Va. Que jo no vull saber res Va, ja anem. d'això. Va, anem. I ahí, ignorante romano, ¿y qué fa? Mira, sí